Central, central! Perdem el control! Prepara l'impacte! Ho sento, amic, ja és massa tard. Transportava a 150 persones, s'ha estavellat al Sau. L'accident ha transportat a les 10 i mitja del matí quan un dels avions de l'aerolínia Ryanair, que veia des de Barcelona fins a París, ha perdut el control d'un dels seus dos motors i s'ha estavellat. Alguns veïns de la zona han gravat imatges de l'accident. Els advertim que algunes de les imatges que estan a punt de veure poden ferir la vostra sensibilitat. Múltiples morts, però 20 persones han tingut la sort de sobreviure, de les quals 18 estaven ferides en estat greu. Tenim la sort de parlar amb aquestes dues persones que segurament no haver patit ninguna mena de dany. Endavant, Jordi, t'escoltem. Gràcies, Marta. Ara ens trobem al lloc de l'accident, a 3.000 metres d'alçada. Com podeu veure, el paisatge està devastat i hi ha peces de l'avió per totes bandes. A continuació, parlarem amb dos dels supervivents que han pogut sobreviure a tot aquest tràmbol sense res més que unes quantes ferides i, en el cas d'un d'ells, amb tres dits trencats. Hola, nois, com us trobeu després de tot el que ha passat? Bé, si se li pot dir així. En aquest accident he perdut un amic, però per sort jo estic aquí. Per sort jo no portava cap conegut a l'avió. Em sento afortunat per doble tanda. Com heu viscut l'accident des de l'interior? Tot era un caos. La gent cridava i suplicava per la seva vida, quan de sobte ja no s'escoltava res i només s'escoltava l'avió lliscar per la muntanya. Quan vas veure que alguna cosa no estava anant bé? Tot anava bé fins que una forta explosió es va escoltar i les alarmes van saltar. No va ser fins a aquell moment que tothom es va donar compte que estàvem a punt d'estallar-nos. Què vau pensar quan vau veure que estava a punt d'estavellar-vos? Jo pensava que la meva vida acabaria en aquell moment, que mai més tornaria a veure la meva família, que era on estava anant en aquell moment. Moltes gràcies per haver-nos donat el vostre punt de vista. A continuació parlarem amb dos dels enginyers experts que estan avaluant els danys i les causes de l'accident de l'avió. Gràcies per la vostra atenció. Hola, bon dia, com estan? Hola, bon dia. La veritat, és difícil estar bé quan et trobes en un panorama com aquest i a més has de treballar amb l'avió que la gent estava dins. Ho entenc. Com és que vau dedicar-vos a l'enginyeria aeronàutica? La veritat és que hi ha molta gent que fa el treball de l'enginyeria, però hi ha moltes sortides ja que la gent no està tan especialitzada en l'enginyeria. Per això ens vam ficar en el món de l'enginyeria. Gràcies. Ostres, que interessant! Què heu hagut d'estudiar per assolir el vostre objectiu? En el món de l'enginyeria hi ha molts hàbits en els que et pots especialitzar, depèn de les teves preferències. Però en el meu cas, he necessitat treure el títol de tècnic d'enginyeria aeronàutica. Ostres, quants anys d'estudi, però realment han estat ben recompensats? Podeu tenir una bona qualitat de vida amb el sou que guanyeu? La veritat és que el món de l'enginyeria sempre ha mogut molts diners, però hi ha gent que no està tan recompensada ja que no té tant de treball i no guanya tants de diners. Moltes gràcies per la vostra atenció i informació. Ara us deixo seguir treballant. Sort. Gràcies. Moltes gràcies. Adeu. Marta, et retorno la missió. Doncs així és com avança el panorama als Alps a causa d'aquest terrible accident. A continuació us deixem amb un documental que aprofundirà del tema. Gràcies per la seva confiança. Bona nit.